Desestimen la petició de Josep Anglada d'ingrés a presó dels tres acusats d'intentar atemptar contra ell. El fiscal i el jutge ho han fet després que les defenses hagin presentat documents que demostren el seu arrelament i descarten el risc de fuga. El titular del jutjat número 2 de Vic, José Luis Gómez Arbona, ha desestimat la petició de Josep Anglada d'ingrés a presó dels tres acusats d'intentar atemptar contra ell. Aquest matí s'ha celebrat als jutjats de Vic una vista en què s'havia de resoldre la petició de la defensa de Josep Anglada de demanar l'ingrés a presó provisional contra Joan Carles Fuentes, Robert Hernando i Ignacio Mulleras, dirigents de Plataforma per Catalunya. L'advocat d'Anglada considerava que el fet que tots ells hagin deixat de ser regidors a Vic, Igualada i Olot, respectivament, els deixava sense una font important d'ingressos que podia suposar un elevat risc de fuga per part dels tres imputats. El fiscal i el jutge han desestimat la petició de mesures provisionals després que les defenses hagin presentat documents que demostren el seu arrelament i descarten el risc de fuga. Els tres membres de la cúpula de P+C se'ls acusa d'haver planejat un accident del cotxe de Josep Anglada després d'emborratxar-lo i que un camió, el conductor del qual també formava part de la trama, el fes sortir de la carretera.